Partim de la realitat dels ritus entre dones, d'aquest espai compartit en el que les dones s'han permès la llibertat d'anar un poc més enllà i compartir espais de transcendència, no? De transcendència a través de la dansa. Partim un poc d'ahir. I això ens ha fet qüestionar-nos per què les dones han necessitat des de l'antiga Grècia aquests espais a través de la dansa transcendir-se a elles mateixes, al seu cos i la seva identitat. Estamos trabajando con los materiales, en imágenes, o sea, con todo el imaginario que veníamos desarrollando antes de entrar en la sala de ensayo, y estamos como lanzando propuestas y ideas. Entonces, un poco más adelante todo esto ya se organizará y tendremos como más claro qué es lo que puede llegar al espectador, ¿no? Porque ahora estamos, pues eso, en este batiburrillo de ideas. Igual van a veure escenes molt teatrals i escenes molt físiques. I anem a intentar com que les imatges continuen tenint algo de simbòlic i que vagin, o sigui, que parlen, encara que hi hagi coses teatrals que siguin molt poètiques i un poc abstractes, no? Com no perdre la contemporaneïtat.